Senyora! Senyora! Bon dia! Però, quan fa que viu aquí? Si ni m'havia enterat jo de la mudança. No, me pensava que estava deshabitada. I de Manelec? Que Manelec no me sent. Perdoni, ets a ràdio, ara l'atur. Ai, me sap greu, però és que quan estic sola a casa o poso música a totes bandes o m'entren ganes de morir-me. Ai, i vostè com s'ho fa per estar acompanyada? Ai, té un fill? Quina sort. Ai, seré tonta. Si jo també en tenc de fills. 2. Però no me fan massa companyia. La nina, pues ja sap, ja és gran, té amics, té amigues i no fa altra cosa. I el nin, bueno, està tot el dia en jo, però només ronca, menja, fa caca, com un vell. Ai, però bueno, no me queixo, jo estic divinament. Me sent com una reina. Tenc de tot. Oh, pues tenc tantes coses que ni me les sé. Tenc un frigorífic. Sí, ja sé que tothom en té un, però és que el meu fa cubitos. Tenc una rentadora de 24 programes que renta i eixuga. Mare meva, si veiés com eixuga. A vegades he de tornar a banyar tota la roba i tornar-la a eixugar per poder-la planxar de lo seca que està. Tenc batidora, liquadora, trituradora, música a totes les habitacions. Què més puc voler? Ai, si només sóc una dona. Bueno, en tenia una per hores, però va fugir corrents. Després va venir una altra, però també va fugir. Com? No és per jo. Totes les dones de neteja acaben fugint, pues meu home. Ui! Xerrant del rei de Roma. Sempre telefonen a aquesta hora. Perdoni un moment. Digui? Com? Sí, però com? Ves a la merda, imbècil! Perdoni la paraulota, però és que a vegades no hi ha més remei. El meu home? No, sí, hombre, si fos ell, l'haguéssim fet bona. És un depravat que me telefona, vamos, 1, 2, 3.000 vegades al dia. Me diu cada guarrada, però cada paraula, que és que no venen ni en el diccionari, que jo les he cercades. Ja hi tornem a ser. No li pot deixar dir ni mitja paraula. Escolta tu, imbècil! Hola. És el meu home. Mira, hi ha un home que telefona sovint i demana per tu. Sembla molt enfadat, diu cada paraulota, no ho saps tu bé. Diu alguna cosa de que li deus 2 bes. I clar, jo per espantar-lo li he dit lo de la policia. Clar que sóc a casa. Toni, te juro que sóc a casa. Quin número has marcat? I si te contesto jo serà que sóc a casa. On vols que vagi, home de Déu, si me tanques? Escolta, no xerra amb ningú. Qui vols que et xerri?
Sí, ja he menjat. Sí, ja he fet pipí. Alegre, Toni, molt contenta. Estava estenent la roba rient de tan bé com ho pas. Estic contentíssima. Ho has sentit, no? Li he de mentir. És que no en sap res del maníac del telèfon. Si li dic, me munta un Siri. Sí, ja sé que no és culpa meva, però és que ell diu que si telefonen és perquè noten que jo me poso nerviosa i llavors s'exciten i se masturben. Diu que acabarà per llevar-nos el telèfon. I ja m'ha quedat aquí tancada a casa, presonera. Els dematins quan se'n va tanca. Sí, ell fa la compra i tot. De tant en tant telefona, per menys si passa res, però és que què vol que passi en aquesta casa si som una família super tranquil·la? Que t'estic veient, porc! No intentis amagar-te, que he vist com brillava la càmera del sol. Ho ha vist? És que una dona ja no pot estar a gust ni a casa seva. Ve a gust, estenent la roba. Per culpa d'aquest porc hauré d'acabar estenent la roba amb un abric. A que sí? I amb passamuntanyes, i amb esquís, que jo no sé esquiar i després me rompré una cama. La policia? No. No, jo? No. No la pots telefonar. No, perquè saps què passa? Després venen, fan un informe, me pregunten si jo estava nua o vestida a casa meva i si havia provocat en el depravat aquest amb la dansa del ventre o què, i després jo, i només jo, acab amb una preciosa denúncia per actitud obscena en lloc privat per exposar al públic. Què li pareix? No. Prefereix carregar-me-la sola. Mira que t'amat! Sempre que li planc cara, surt corrent del molt covard. Com? Que li fa riure? Que jo estic boja? Mira, millor boja que no com estava fa 2 mesos. De tant en tant agafava totes les pastilles rodones que me trobaven al botiquín i ala, cap a dins. Per pura desesperació. Fins i tot me vaig arribar a prendre el xarop per les llombrius dels nits. O com fa 3 mesos, que me vaig tirar les bones. Sí, encara tinc la cicatriu. Mira. La veritat és que estava molt desesperada, no sabia què fer, una molt mala època, però bueno, ja està. No, senyora, no. Les històries de les venes no li puc explicar. És una història personal. És molt íntima i molt privada. No me veig amb forces. A més, no mos coneixem gaire. Li conto? No. Bé, a lo millor m'aniria bé desfogar-me una mica. I de vegir. És una història molt trista. Vaig estar amb un al·lot, 10 anys, menys que jo. Tan dolç, tan delicat, tan sensible. I era un nin. És que fer l'amor amb ell hagués estat com cometre un delicte. I de jo el vaig cometre. El què? El delicte. Vaig fer l'amor amb ell. I estava encantadíssima. Me passava cada dia cantant d'alegria. Bé,
També me passava les nits plorant. Però... Ui! Digui? Sí, t'escolt. Que si ve aquí, és dels dobbers. I qui és els dels dobbers? Ah, és que telefona tot el dia. Bé, i què hi farem? Tanmateix, estic tancada a casa, no entrarà per Espanya. Ah! Què he de fer com si no fos a casa? Que aturi la ràdio? Molt bé. Sí, a les seves ordres, amo i senyor. Saps què? Saps què faré també? Aniré en el vàter, ficaré el cap a la tassa i estiraré la cadena. Què te pareix? No, i encara damunt s'enfada. Mira, que t'apetin, guapo. Ha dit que només arribar a casa m'ho fotrà una pallissa. A mi, que si el meu home me pega, clar. Que diu que ho fa perquè m'estima, que m'adora. Que jo sóc com una nina petita i ell m'ha de protegir. I per protegir-me millor, és primer em fotre'm a ell. Atanca a casa, m'acusa hòsties i després vol que fem l'amor. Ni tan sols importa si a mi m'haver de gustar o no. Jo he d'estar sempre disposta, a punt, com el Nescafé. Neta, perfumada, pintada, depilada, càlida, voluptuosa, sensual, però callada. Només li basta amb que respiri un poc i vagi de tant en tant amollant algun gemec perquè se pensi que m'agrada. Però a mi amb el meu home no m'agrada gens. No aconsegueix que arribar mai això. Ai, quina paraula més estranya. Jo és que no la faig servir mai. Orgasme. No li sona rara? Orgasme. Ai. Per on anàvem? Doncs això. Que jo amb el meu home no sent res. Estic com bloquejada. No sé com dir-ho bé. Això mateix. Però com ha tardat tant a venir a viure aquí. Ai, i miri que és una paraula fàcil, Utilitzada. Sí, me sento utilitzada. Com una aspiradora o com una cafetera. També serà que no tinc gaires experiències sexuals. Que malament vaig passar amb el meu home la primera vegada, senyora. Oh, me vaig resignar. Pensava que era igual per totes les dones. Fins que vaig conèixer aquell al·lot. La cosa va anar així. La meva filla ja havia crescut i jo tenia menys feina. Llavors li vaig dir al meu home: escolta, m'he cansat de ser només mestressa de casa. Vull fer alguna cosa intel·lectual, com aprendre anglès, per exemple, per si anem a Anglaterra, que allà el xerren molt. I ell me va dir, molt bé, i va dur un jove de la universitat de 26 anys que xerrava anglès perfectament. Al cap d'uns 20 dies, me n'adonc que aquest al·lot s'ha enamorat de jo. Que com me n'adonc? Doncs si, per exemple, a l'hora de dir un verb jo li fregava un poc la mà, ell se posava vermell, s'embullava i començava a tremolar. Bueno, tot això era anglès, clar. No se l'entenia res. Ai. Llavors vaig pensar, s'ha acabat, fins aquí. Prou anglès, estàs caient en pecat, Maria. I li vaig dir, s'ho va prendre fatal. M'esperava cada dia en el carrer. I jo li deia, per favor, vés-te'n, vés amb al·lotes de la teva edat, surt, oblida'm. Però no hi va haver manera. Un dia va fer una cosa que me va deixar
estoradíssima. Sap aquí baix que hi ha a la plaça una paret molt alta? Sí, per on passa el tren. Doncs vaig baixar un dia a fer la compra. Quasi me caic. A la paret, amb lletres enormes, posava «T'estim, Maria». Bé, en realitat ho deia en anglès perquè no s'entengués. «I love you, Maria». No, i devia necessitar una escala de mà, perquè les lletres eren enormes. Ai, me vaig quedar tan estorada, quasi m'atropella un cotxe. I jo què podia fer? Estava feta un embolic. Descobrí que un home m'estimava tant. A mi, que tinc home i 2 fills. A partir de llavors vaig deixar de sortir. Estava tot el dia a casa. I per tranquil·litzar-me vaig començar a beure. Vermut, ginebra, conyac... Qualsevol cosa, com si fos medicina. Estava aquí, la ràdio encesa, el telèfon sonant. Llavors un dia, a que no sap qui va venir. Sa mare del jove. Ai, mare, quina vergonya. Senyora, me va dir, el meu fill s'està morint de molt per vostè. No menja, no dorm, no beu, no surt. Per favor, salvi'l d'aquesta angoixa. Per favor, com a mínim vingui a saludar-lo. Clar, què podia fer? Jo també sóc mare. Així que el vaig anar a veure. Quan vaig arribar, el vaig veure dins el llit. Pàl·lid, trist, prim. Només veure'm entrar per la porta, es va posar a plorar. I jo també me vaig posar a plorar. I sa mare també se va posar a plorar. Després sa mare va sortir i ens va deixar tots sols. Ell em va abraçar, jo el vaig abraçar, i després, no sé com va passar, però al cap d'una hora me vaig adonar que m'estava besant. I llavors vaig haver de dir-li que no podíem fer l'amor, que sí, que en tenia moltes ganes i que l'estimava, però que jo tinc 2 fills i un home. Llavors va saltar del llit, tot nu, mare meva, com n'estava de nua. Va agafar un ganivet que tenia amagat, se'l va posar en el coll i me va dir «O fas l'amor amb mi o me mata aquí mateix». Clar, comprendrà que jo no sóc una assassina. Llavors me vaig haver de despullar molt ràpid i vam estar fent l'amor. Ai, unes carícies, unes abraçades. Llavors vaig entendre que el que havia estat fent amb el meu home fins ara no era fer l'amor. No era estar ell damunt i jo davall i que fes com una aspiradora. Era com un gran salt, ple d'emoció. Llavors hi vaig tornar el dia següent i l'altre i tots els dies de després. El meu home va començar a notar-me distreta i se pensava que m'emborratxava i va tancar les botelles de la casa amb claus molt inútil. I en veure que la cosa no canviava, va decidir començar a seguir-me. I un dia mos va veure que jo estava dreta i nua a l'habitació de l'Ot i ell també estava dret i nu. Mos estàvem acomiadant, no? Va entrar de cop amb l'abric. Com se va ofendre, senyora? Va començar a cridar com un possés. Mos volia matar tots 2. Mos anava a matar. Però clar, vostè no el coneix, però és que només té 2 mans. I mos apretava el coll a tots 2, però no mos moríem. Clar, en sentir tot aquest renou, va entrar sa germana, la de Sant Lot, que també anava nua, perquè s'estava dutxant. I de sobte va entrar sa mare de Sant Lot, que per sort anava vestida.
Total, que jo vaig aprofitar tot aquell show i vaig anar directe al bany, me vaig tancar i me vaig deixar les venes. Clar, el meu home, com que és molt seu, va entrar directe darrere jo perquè me volia matar ell. Però, en veure tanta sang, li varen passar les ganes de matar-me i me volia salvar. Total, me va dur a l'hospital, me va perdonar, però me va tancar a casa. I ja duc un mes així. Sí, vostè ho ha dit. Això és segrest. Quina mania té vostè amb la policia, senyora? No tindrà un familiar en el cos, no? Que no pots telefonar a la policia, hombre. Que vendran, sabrien això de Sant Lot, el meu home i jo mos separaríem, mos prendrien els fills. Que no, senyora, que no. Ai, que no, que això estic divinament, que no. Siempre me levanto con el pie mirando al suelo, la voz muda me saluda desde lejos, me regala su silencio, pero yo me hago el sueco mirándome en el espejo, y el espejo me devuelve su reflejo, sin el mío yo lo asumo y sigo, pero no me fío, me autodiagnostico sin un éxito mínimo, así que me deprimo. Lo mal que estoy y lo poco que me quejo, lo mal que estoy y lo poco que me quejo. Tengo el alma en cuarentena y roto el cuerpo, qué dolor que pena y qué tormento. Salgo a las aceras, el andar desafinado, la mano.